i el futur no van per aquí. Això, en tot cas, és una cosa del passat que encara és el present i encara durarà potser dues dècades o tres, el fenomen de l'FM, però clar, estàs tancat i en canvi internet porta pujant des del primer dia que vam començar a emetre. En aquests 9 anys, la proporció de gent que escolta el que sigui a internet ha passat de 0 al 50%, com si diguéssim. I a l'FM estàs tancat en el 50% o el 60%, si vols. Vull dir que encara no, potser no l'ha empatat, però de 0 a 50 i l'altre 50, 50, 60, doncs estan a punt de trobar-se i d'aquí poc internet superarà l'FM.